partir de l'1 de gener, els camions que circulen per la carretera nacional 340 s'hauran de desviar obligatòriament cap a l'autopista AP7. Així ho ha anunciat aquest dilluns a la tarda el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, després de reunir-se amb els alcaldes del Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre i el Penedès afectats pel pas d'aquesta via. Entre ells es trobava l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Alfons García. Fonamentalment el que es va parlar en aquesta reunió van ser dues coses: veure quines eren les possibles dificultats des del punt de vista geogràfic del territori. Bàsicament doncs, entenem que la dificultat fonamental era l'entroncament doncs, a Vilafranca Sud, que és el que pot haver-hi entrades i sortides i pot generar una afectació. A la zona del Camp i a la zona de l'Ebre, doncs, en principi, doncs, sembla que no hi haurà greus afectacions. I l'altra qüestió que es va comentar en la reunió, que des del Departament de Territori se'ns va comentar, doncs, eren els terminis. Bàsicament, els terminis, la voluntat seria per part del Departament d'implementar doncs, aquestes bonificacions a partir de l'1 de gener. Finalment, es bonificarà el 42,5% del preu del peatge pels camions de pas, el 50% pels camions que facin desplaçaments locals i el 100% pels vehicles lleugers. En aquest darrer cas, els conductors dels cotxes hauran d'entrar i sortir per un dels accessos de l'AP7 entre Alcanar i Vilafranca Sud en un termini de 24 hores. El govern haurà de fer dues tramitacions, una en relació a Abertis, la concessionària del tram afectat de l'AP7, i una altra a través del Servei Català de Trànsit per regular la prohibició de circular camions a través de la carretera nacional 340. Que de cara als veïns doncs això doncs és un gran avantatge per poder-se desplaçar doncs, cap a altres indrets d'aquests territoris, i de l'altra també, des del punt de vista també com a municipi, doncs, el fet de poder tindre un major trànsit doncs, a l'autopista, i doncs, això alliberaria la nacional però també la A7 en aquest sentit. No? Evidentment doncs, això doncs, queda subjecte tot també doncs, a una situació a mig termini, que és quan l'autopista definitivament doncs, veurem quan s'acaba la concessió, si s'alliberarà o no s'alliberarà, i per tant doncs, això subjecte a mig termini a quina serà la decisió política i econòmica que es prendrà. L'aplicació d'aquest model pretén descongestionar la Nacional 340, molt saturada pel pas habitual de camions. L'aplicació de les bonificacions i la prohibició del pas de camions permetrà desviar entre 3.800 i 4.000 vehicles pesants diaris de la Nacional 340 a l'AP7 entre Tarragona i l'Hospitalet de l'Infant, segons càlculs del Departament de Territori i Sostenibilitat.